El conseller d'Hisenda, Vicent Soler, ha lliurat este divendres pel matí el projecte de pressupostos de la Generalitat per a 2016. Amb este tràmit comença el treball parlamentari per analitzar el document elaborat pel Consell i presentar les esmenes. Els consellers i conselleres del Govern valencià compareixeran a les Corts els dies 4, 5 i 6 de novembre per explicar els pressupostos de tots els departaments de la Generalitat. Els grups que presenten esmena a la totalitat dels pressupostos tenen fins al 10 de novembre per a registrar-la a les Corts i el debat d'aquestes propostes es produirà el 17 de novembre. Respecte a les esmenes parcials, els grups podran presentar-les fins les 2:30 de la vesprada del 26 de novembre. La comissió per a debatre el projecte de llei es reunirà els dies 15, 16 i 17 de desembre i el ple on es debatrà el dictamen de la comissió i on s'ha d'aprovar els pressupostos seran els dies 21, 22 i 23 de desembre. A l'acte de lliurament del projecte de pressupostos s'han assistit el president de les Corts, Enric Morera, els membres de la mesa, els síndics dels diferents grups parlamentaris i els components de la mesa d'Hisenda i pressupostos de les Corts. Per a les Corts Valencianes és un moment molt important que els primers pressupostos del nou govern arriben a aquestes Corts. Seran tramitats per a tots els grups parlamentaris. Aquestes Corts estan treballant bé en el bon parlamentarisme. Hem aconseguit moltes unanimitats i molts acords i molts consensos i jo espero que el treball dels grups parlamentaris siga útil i positiu per a que aquest projecte de pressupostos s'aprove en el màxim consens possible perquè són els pressupostos que ens han de permetre rescatar persones. Són els pressupostos que en una situació d'infrafinanciació que tots els grups parlamentaris hem acreditat són uns pressupostos difícils perquè no tenim els recursos suficients d'acord en el marc constitucional i d'acord amb la LOFCA per a fer totes les polítiques que s'haurien de fer per a aquest objectiu de refer-nos com a poble, superar l'empobriment, fer polítiques actives d'ocupació i, en definitiva, l'objectiu d'aquest govern, que és el de rescatar persones. Espere que a partir d'ara, en estos quasi 2 mesos, se pugui expressar aquest bon parlamentarisme que estem veient en les Corts Valencianes i aquest treball siga útil en aquest objectiu d'aprovar uns pressupostos que enceten al 2016 una nova etapa en la política valenciana. Després de l'acte protocolari, el conseller ha oferit una roda de premsa en el Parlament, on ha desgranat els comptes elaborats pel govern valencià i ha contestat a les preguntes dels periodistes.